En Toni ens ho explicarà. Toni, que aquesta gent pregunta per què se'n diu el volcà de la xeixa, d'això. Bueno, perquè en un cert moment ella, com va ser aquí, va fer aquesta expressió. Diu, saps, sembla un balcó, diu. I aquí va quedar... I sempre més, sí, no? Sí, sí, sí. Sempre més hem tingut el volcà de la xeixa. Ave, ave, Maria. Per si m'esperi el boig. El naixement de Jesús al portal de Belén. Se resen les tres parts del rosari, dos amunt, com pugem, i un altre avall. A partir del Madàs, quan acabem de fer la pujada, lo de l'oratori que és... Avisos o convidats a la seva taula.
quan era un nano petit com aquest, o potser més petit, doncs m'imagino que ja vaig començar a pujar aquí, perquè jo del meu record tota la vida he pujat aquí a Cantallops, aquí a Requesens, vull dir. I la romeria d'aquell temps doncs era semblant a aquesta, perquè s'hi pujava amb el mateix esperit, de venir a la Mare Déu de Requesens a complir una prometença i després doncs a demanar a cadascú a la Mare Déu el que li feia menester. I aquell temps doncs la diferència amb avui seria que llavors tothom pujava a peu i ara doncs la gent puja amb cotxe. Quan vaig cantar missa soc capellà i quan vaig cantar missa doncs l'estampa de recordatori de la primera missa era la imatge de la Mare Déu de Requesens. Potser, no sé, era més una cosa més íntima del que ara. Veus que la gent pugem, però cada un fa una mica la seva. Som un grup molt reduït, els que fem l'íntim, l'arsar, el rosari. Ara ja dic que ha canviat molt, perquè abans de poc no podíem pas fer segons quins jocs aquí, entre nois i noies, perquè, esclar, ho sent, era una cosa un xic sèria, no? I es havia de mantenir les distàncies. Això de ballar ja... ni parlar-ne, o sigui que si ara el Sant Francisco, que era el nostre museu de llavors, ho veiés, diria, però què feu? Escandalitzaria. Esteu trencant totes les normatives, no? Però el que dic, els temps han canviat i s'ha d'acceptar i és bonic així, és també agradable. Érem jovenets, pues, els nens, que llavors amb les nenes no ens veien gaire, cada un tenia el seu classe, ens ve un nen corriguents darrere amb una serp petita, i nosaltres corriguents per avall, que bueno, corriguents que... Les primeres notícies són del segle XVII, amb una processó que sortia de Figueres, tardava 3 dies, un d'anada, un d'estar aquí, un de tornada. I de manera paral·lela hi havia tots els pobles del voltant, gairebé, que venien aquí també a demanar la tramuntana o que les colletes fossin bones a la Mare Déu de Requesens. Que no deixa de ser una continuació d'un culte, un culte precristià, del culte a la Mare Terra. Oh, my God.
Thank you.
Sento satisfeta perquè he ballat avui moltes sardanes i molt cansada també. Que m'ha semblat molt bé, força gent i encara hi ha hagut, i bé, bé, molt bé. Sí, bé, és una cosa que no s'ha de perdre mai, això. Me provoco. És el primer any que estic aquí a jornada completa amb la gent de Cantallops. M'ha agradat molt. M'agrada molt perquè és un poble que considero que és molt, molt benvingut i molt amic meu, en el fons, saps? M'hi trobo molt bé quan estic per aquestes contrades. Des de les festes d'època, encara ja no n'hi han de festes d'aquestes. En canvi aquí vens i trobes, hosti, un aplec com Déu mana, un aplec dels històrics. Gràcies. Podia portar, la portaria una altra vegada per quan vaig operar la meva germana i sempre més l'he portat. Quan he sortit de l'església estava molt espantada perquè m'ha vingut un tripitrap que no t'ho pots pas imaginar, pensava que no podria, t'ho juro. T'has posat nerviosa? Sí, molt, molt, molt. He hagut de plorar i tot perquè sí. M'he posat molt nerviosa. Però ja m'ha passat. Ara estic molt bé, sí, i tant. I valenta per tornar-hi. També per tornar a baixar. Thank you.
connectar i ja està. Posem això aquí per un altre dia. És la il·lusió de cada any de poder-hi anar. Si no hi podem anar, pues, ens sap molt de greu i estem pensant tot el dia pues, que faran, ara deuen fer això, que ara deuen fer l'altre, que ara canten els goits, que ara sortim de missa, pues, que ara se'n van a dinar i tot el dia estàs pendent de lo mateix. Però bueno, home, tot canvia en la vida, però no. De fet, és força... es va seguint les pautes d'abans. Mossèn Eduard, Déu l'hagi perdonat, fins que no li varen operar la cama, ell pujava cada any i ell ens ho resava tot. Des de l'any 97 cap aquí no hem tingut cap capellà que hi pugés. Bueno, ell venia, però llavors anava directament a dir la missa, però el rosari ja no ho feia. A partir de llavors ens hem hagut d'anar dient un que digui el rosari i ja està. Jo he estat fa uns anys que ho estic fent, jo... estic, que hi hagi un de més jove que pugui, que ho faci, jo estic disposada que em rellevin perquè, sí. I, home, m'agrada fer-ho, però vull dir-te que si n'hi ha un altre... Això de les agresses la portin els homes, no deu, jo no sé, els homes es portaven el Sant Cristo, jo no sé per què s'ha perdut. Jo tinc 71 anys i jo no ho he pas vist, eh? Però els homes portaven el Sant Cristo. No, que gros, eh? El petit, aquell que hi ha allà. Així és que aquest any no he pujat pas amb el professor. Fins l'any que ve, si Déu vol. Bueno. El Madàs és el punt de partida de repartir els credents de Sant Joan. Que és el meu sant, allà els reparteixo. I després, mira, el tonto s'hi han fet sempre per allà dalt, però mira. I poca cosa més, i fem mira, el dinar i apa, ja està, i tornar a baixar. I l'any 1909... d'ahir, 2009, tinc de portar la Mare de Déu, si és que Déu vulgui que pugui fer-ho. Les sol·licitem, si ens passa alguna cosa o si ens fem algun... sol·licitem demanar a la Mare de Déu portar la Mare de Déu. I el mossèn ens apunta, jo, els dos anys que em van operar, vaig tornar a prometre que si podia, entre jo i si no puc jo, la Núria, que m'ajudi, portarem la Mare de Déu perquè si tant com puguem... És una festa que una festa de poble, popular, que s'ha de conservar, que hem de mantenir i que hem de procurar doncs, que cada any es vagi continuant. Ja no n'hi ha de festes d'aquestes. En canvi aquí vens i trobes, hòstia, una plec com Déu mana. Déu, i tant com hi puguem anar-hi, no deixar perdre la tradició, perquè jo crec que els que volrien seria que no hi anéssim, perquè no els hi... els amos no els deu, mare, però... com que no els ho poden quitar. Participar i venir i mantenir-ho. Quan hi podem anar, doncs estem molt contents i estem desitjant que l'any que ve i puguem tornar-hi.